de Porreres, hem passat per Montuïri i ara arribarem a Lloret. L'objectiu, arribar a Lluc a peu des de la part forana. Tot d'un aquí, el Crònica d'avui. Avui dilluns, a 12 de setembre, celebra la Diada de Mallorca, un dia ple d'actes que els mallorquins viuen amb molta intensitat. Us ho mostram d'aquí uns quants moments a Crònica d'avui. I com cada any, dintre dels actes de la Diada de Mallorca, celebra la pujada de Lluc a peu a la plaça de la Part Forana. Prop de 10.000 persones de 40 pobles de Mallorca van arribar a Lluc la matinada de diumenge, entre ells la nostra companya Margalida Molinas, que va partir des de Porreres. Veurem si va arribar finalment al santuari. Són les 10 en punt del vespre i la plaça de Porreres està plena d'essa de gent, tots disposats a anar a Lluc a peu. És l'edició número 32 de la pujada a Lluc de la Part Forana. Avui toca pujar a Lluc i no trobem molt fins a dalt. I podreu, hi ha ànim. Això tindrà quin any, cada any primant. Nosaltres fem els primers descans perquè enguany amb 6 mos han decidit a partir de Montisió per fer de Mare de Déu a Mare de Déu. I llavors en menys sabem què passa. Què ha començat la ciutat? Vaig començar aquí a Montisió, i ara hi vaig, però... Doncs ara aquest nen meu s'hi parteix, que pot ser que amb el temps pugui anar de per tot. Això és només perquè es cotxe amb el veí de davant, perquè anem per l'esquerra. No m'heu partit en guany. Vaig a Montisió. Perquè li va mullar la moneda que volia partir amb un jord i que jo em feia que seguiré. I de la meva edat crec que no n'hi ha d'altra. Fa 20 anys que hi vaig, i en tenc 74. Esteve, jo crec que vaig ben preparada. Duc deportives, pantalons d'esport i he duit una motxilla. El que passa és que no sé què hi ha de posar dins. Nosaltres duim aigua, duim fruita, no em porti pòrgiques res, i jo te faig entrega d'una camiseta perquè el manco aniràs com nosaltres, com els de Porreres o com els de Campos. Jo per mi així ja vaig ben equipada. Així ja pot venir nosaltres. Que has agafat una canya? Canya. Perquè t'ajudi per caminar. Una estona. I que es prengui un tall i després de tirar. Treu bon ritme, m'acosta seguir-vos. Jo no sé si arribaré lluny. Hem decidit que en lloc d'anar a peu anirem corregent, així que fem unes carreres. Fins ara. Una vegada han començat a caminar o a córrer, allò important és no aturar fins a lluny. Tot i el cansament i l'arribada, és tot una festa. T'has cansat molt? Un poquet. Pujats de primari només, però està curt. No ho diguis, hombre. No m'havies dit el diner, jo diria que vens de Llubi. Vale. Jo vens de Porreres. No t'ho deixo, el molt enfora. Oh, hombre, i d'ares? Bé, ai, si t'ho has passat bé, però, anem bé. Tu t'ho has passat bé? Ja, sí. Hem partit a les 3 i mitja de Planetesa, amb autocar fins a Inca, i llavors bé, hem pujat corrent, nosaltres, i hem estat una hora i mitja per pujar. Jo vaig provar a pujar corrent, però no vaig aguantar ni fins a Lloret. Jo t'ho he de fer, veig poc de via, i te cansaràs, i tu venga. Vull dir, estones corries i tot. Ah, jo t'ho he de fer, veig poc de via, i quan has corrit per més de lluny. Tu has arribat, jo, els doctors. Ja fa 16 anys i bé, no? Vols dir que amb un pot de pràctica podré arribar? Clar que sí. Antonio i vens en altres, dic de Campos. Campos són molt de quilòmetres. 61. Bé, l'any que ve. Els que sí ja pensen en tornar són els marxaires, que tot i el cansament pensen repetir l'experiència.